Benvingudes i benvinguts al cor d'Europa. No sabem si va ser pel seu rostí, per les 1000 varietats de xocolata o per la seva fondue de formatge, però els nostres valencians es van enamorar d'este país. Tot el món coneix Suïssa pels seus rellotges i per les seues joies, però poques butxaques poden permetre-se-ho. Benvinguts al llarg viatge. Els nostres protagonistes canviaren les platges i la calor de la comunitat valenciana per aquestes muntanyes i per este fred. Això sí, saben aprofitar aquestes meravelles i així es relaxen en estos banys termals. Els vestits de clown treu un barret vell. No, que avui no s'omple de diners. El salari mínim així és el més alt del planeta, 4.000 euros mensuals. En cada cantó de Ginebra és molt fàcil trobar un banc. Això sí, tots ells són molt discrets. Així viuen unes 200.000 persones, però hi ha més de 180 banques privades. Farem tot un recorregut de nord a sud i coneixerem un dels països més rics del món. Avui, a Valencians al món, Suïssa!